Un any més dins del Maresme Film Festival. I sí, tot això és molt més que projectar pel·lícules. Con todos ustedes, Ibrahima Gómez. Common Films hem ajudat a que aquesta edició del festival hagi sigut un èxit i ho hem fet amb la següent alineació, amb l'Ari entrevistant per aquí i per allà, la Marta obrint les mires a 360 graus, la Ingrid i el seu gimbal capturant l'essència, la Cíntia immortalitzant l'instant, en Marc controlant producció i que tot estigui a lloc i l'Ernest coordinant el Dream Team i dirigint la mirada del projecte. Agraïts de treballar a casa i envoltats de família, Albert, Anna, Júlia, Àlex, Joan, gent de Sant Pol, d'Arenys, mitjans de comunicació, actors, directors, gent del món, gent de cine. Que un festival funcioni durant una setmana vol dir mesos de reunions, produccions, abans i després. I gràcies a l'esforç de totes aquestes persones, això surt endavant. Creiem en el poder transformador del cinema. Seguirem ajudant a tirar endavant projectes d'aquests tipus i implicant-nos en els que ara venen.